business? Motion in meeting. Oración en el huerto. San Pérez. Azotes. Representante Jesús Cautivo, Santísima Faz. Ex Homo. Nazaré. Cris de la Pau. No ve. No, jo sé que el secretari no pot votar. Cris dels Mariners. Virgen de los Dolores. Virgen de las Angustias. Defendimiento. El 3. El 2. El 5. El 3. El 4. El 4. El 5. El 4. El 4. I el 4. A veure, el tercer número 1, el número 1, no cal, no? No cal. El número 2? Dos. Dos votos. El número 3? 5, si no m'equivoco. 5. El número 4? 6. I el número 5? 5. Ara anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, a saber qui... Prec, que està aquí. Ah, sí. Un altre, un altre. Hi ha un empate entre els 3 i els 5. El número 4, que és la nit de l'amistat i la traïció. La guanyadora és Teresa Juan Vidal. Sí, a veure. Entre el 3 i el 5 hi ha un empat. José Lorente Gràcia. Mira, ho sé. I el 5? I el 5? David Aguado Aixalá. Bueno, moltes gràcies a tots. Felicitats als que heu guanyat. I si voleu arribar-vos aquí perquè la premsa vos... Gràcies, la feia jo. Ai, papera, papera. Ja està, ja està. Felicitats, guanyadors. I... N'hi ha anys que, però, si són molts que han fet i quan han sigut menys, algun any també recorda també. És a dir, depèn d'anys. Però l'important és que sigui el campió sempre és per Rússia. Rússia ja la Setmana Santa i enguany ja tenim per l'alegria, tenim l'alegria ja arreglada, ja podem posar els passos vius, per si mos plou i tot això, vull dir que d'aquest aspecte podem tornar a la normalitat, no? I també jo poso una suggerència, no? Aquest dia de la sortida de la relíquia pel carrer nou que hem modern, va ser molt bonic. I que a veure també si es pot... Intercomerç, turisme, festes o a mi, per a un any més estar en el que és aquest punt d'arrencada o d'inici de la Setmana Santa en l'elecció dels cartells. Sí que és veritat que encara que poc numerosos, com sempre, en aportacions interessants i en una renyida... per el que s'ha vist és una renyida elecció, perquè de fet estan portant només un sol vot i dos han empatat en un segon lloc. Per tant, significa que el nivell, a pesar d'haver un número més curt que altres anys, és veritat que sempre marca
pues una atenció especial i per tant, en aquest cas va felicitar a Teresa Juan per haver guanyat en aquesta ocasió el cartel presentador de la nostra Setmana Santa, d'esta Setmana Santa que, com ja bé també s'ha dit, pues, tenim el goig d'haver obtingut aquest distintiu, no?, de Festa d'Interès Turístic Autonòmic, i per tant denota no tan sols la devoció que ja tenim tots els vinarosencs en una més que lluïda Setmana Santa.